en directe Telesafora este especial de semana desde Les Falles de Gandía, pero desde sí, Faller hacia la ciudad de Gandía. José Manuel Prieto quan els formuleix una pregunta màgica que crec que tot a Falla la Major està esperant. El vol ser major de Gandia. Nosaltres anem a contar-ho tot així en directe des d'aquest espai tan emblemàtic com és el Palau Ducal de Gandia. Un Palau Ducal amb, jo crec que moltíssima recordar tot el que passa durant aquests últims anys així, precisament arribada d'este tan esperat per a fallar a la ciutat de Gandia com és la demana de les falleres majors. Recordem que este any és un any també prou especial, ara sí, aplega la comitiva, per supost, les reines de totes les falles de Gandia, les noves reines del 2022 i també les reines infantils, la Cor d'Honor infantil i, per supost, tot dirigit per el grup de la Federació de Falles de Gandia que fa possible que tot este acte isca a la perfecció. Nosaltres ho anem a contar tot en directe a partir de ja mateix. Anem a repassar tots els actes pràcticament d'este any 2022 a la Televisió de Gandia i Comarca i per streaming a telesafor.com, recordem, amb màxima qualitat HD. I ara sí, intentem veure en imatges en directe com apleguen les dues falleres majors de l'any 2020-2021, com són Alba Ramon Borja i Sandra Faust, màximes representants fins ara de les falles de Gandia. Diran adeu, faran acomiadament del seu llarg especial i llarg regnat que han fet, bueno, com adeu, dos grans falleres majors que avui seran testic de la demana de les noves falleres majors. Ahí estan Sandra Faust i Alba Ramon parlant amb el vicepresident de la Federació de Falles de Gandia i un altre dels membres d'aquesta Federació de Falles. Imagine que elles ja han passat per este acte, ja han passat per esta mateixa situació fa poc més de dos anys i és molt estrany dir-ho, però sí, fa poc més de dos anys, ja que va ser quan l'estiu, aquell estiu de 2019, digueren sí a, en aquell entonces, alcaldessa de la ciutat, Diana Morant. Les coses han canviat prou. Per mig, una pandèmia que s'ha esborrat. I ara sí, nosaltres anem a retratar en directe el que va passar en la Televisió de Gandia i Comarca. Ara mateix anem a comprovar com estan esperant que apleguen l'alcalde de la ciutat amb la corporació municipal i tota la comitiva en directe. Recordem que hi haurà un moment especial i màgic on dalt, en aquesta sala de corones, és quan tota la Cor d'Honor de les dues falleres majors i les falleres majors seran testics d'aquest nomenament, d'aquesta demana. I, per altra banda, en aquest pati d'armes estaran assegudes les reines de la comissió, de cada comissió, amb els presidents de les 23 comissions de la ciutat de Gandia, amb una imatge en directe, tot, per supost, supervisat amb aquest protocol Covid, un protocol que farà més fàcil, si és cal, aquesta demana, perquè no hi hagi ningú tipus de contagi ni hi hagi ningú altercat, per supost, controlant tots aquests sistemes de seguretat per a que aquesta demana transcorrisca de la millor manera possible. Estem informant-los en imatges en directe ara mateix a aquest Palau Ducal de Gandia, el Palau dels Borja, a les 8 i 10 minuts de la vesprada, a la Televisió de Gandia i Comarca Telesafor. Recorden també en streaming telesafor.com. Jo crec que ha sigut un curt trajecte el que s'ha fet des de la finalització de les falles de 2020-2021 fins a aquest nou exercici que acaba de començar i que ha eixit a tota carrera amb l'nomenament de les dues falleres majors, també
de totes les comissions que també a poc a poc estan fent d'una manera molt ràpida el nomenament de les seues reines de falla, tant majors com infantils, per a que puguen estar avui ací presents a este pati d'armes i puguen també veure en directe com transcorreix esta demana de Clara Tortosa i de Cristina García. Recordem, mare i filla, per primera vegada, són protagonistes en la història de les falles de Gandia, una mare i una filla d'una mateixa comissió seguint falleres majors de Gandia. Un acte insòlid, el que avui viuran mare i filla, aprofitant este moment. Nosaltres estem veient com van entrant a poc les representants de les diferents comissions gandianes i, per supost, en breu veurem en imatges també en directe com apleguen les noves falleres majors o les futures falleres majors de Gandia del 2022. Cal recordar que el cor heu de batejar a un màxim nivell per a, tant per a Clara com a Cristina, ja que és el seu primer, entre cometes, acte oficial del seu regnat d'aquestes falles 2022. I, per supost, parlarem amb elles, les entrevistarem, comentarem què és el que passa en el moment previ i, per supost, després, quan acabe esta retransmissió, o millor dit, quan acabe la demana, parlarem amb elles per a saber el seu parecer al voltant d'este acte tan important i esperat. Recordem que tot ho contarem així, a Telesafor, i que també estarem, per supost, en cada un dels actes oficials de les falleres majors, tant de presentació com tots els actes de les falles de Gandia per a este 2022. Serem la televisió oficial d'estes falles així a la ciutat de Gandia, falles que comencen ja, i que de segur que van a ser també molt especials. Com podem comprovar, a les 8 i mitja començarà en punt este acte oficial. Ahí tenim en imatges l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, acompanyat per, per les dues falleres majors de Gandia de l'any 2020-2021. Alba Ramon Borja, ahí la tenim en directe, com ha crescut prou, i és que vas començar el seu regnat seguint una xiqueta i ja és quasi una doneta. També al seu costat, la fallera major de Gandia de 2020-2021, Sandra Faus, que també, per supost, no s'ha volgut perdre i no s'ha volgut, no ha volgut deixar d'acompanyar a Cristina García i a la seva filla, a Clara Tortosa, les falleres majors de Gandia. Cristina García i Clara Tortosa, les màximes representants de les falles del 2022, que, per supost, van a presenciar aquest acte de la demana 2022. Són les protagonistes, de fet, i estan saludant a les seues successores, també amb tota la corporació municipal. Tenim l'alcalde José Manuel Prieto, el portaveu del Partit Popular, Víctor Soler, per supost, a tota la comitiva. Anem a intentar parlar en les dues falleres majors de Gandia. Almenys anem a deixar que entren a este Palau Ducal, a este pati d'armes del Palau Ducal de Gandia. I de seguida intentarem parlar amb elles per a que ens conten què és el que estan passant en aquests moments, quins són els seus sentiments, quin és aquest moment tan especial per a elles, que de segur serà meravellós. I com no, també hi ha que recordar que amb Cristina García i Clara Tortosa els acompanyen les dos nous corts d'honor, unes corts d'honor pràcticament representades per quasi totes les comissions de la ciutat de Gandia, quasi totes les comissions que aquest any participen en aquest cort d'honor. Les falles Grau, Marques de Campos, Colapia, Lluís Vella, Beniopa, Benirredrà, Raval i El Prado en la Cort Major, i Jardiner, Benipescar, Vilanova, Parc Alqueria Nova, també Crist Rei, Alquerieta, Museu Faller, Corea, Màrtirs per la Comissió Infantil. Un calor intens el que estem vivint ara mateix ací a la ciutat de Gandia, i és que recordar que estem en el mes de setembre, encara que estem a 18 de setembre de 2021, bueno, encara estem en l'estiu i encara apreta amb força el calor, però això sí, els ventalls van al 200% ací en este Palau Ducal de Gandia,
en moviment i ahí tenim en imatges. Anem a intentar parlar amb algunes representants de les comissions de la Federació de Falles. Ahí tenim a les falles majors i com no a la comitiva que les acompanya en aquests moments. En un fort aplaudiment que reben per part de les 23 comissions falleres que estan així representades per la seua, les seues reines i presidents ara mateix en este pati d'armes. Elles pujaran dalt a la sala de corones per a ser demanades, com se sol dir amb esta mena de demanar que anem a... Anem a viure en directe així a Telesafor. Ara anem a parlar amb algun dels membres de la Federació de Falles de Gandia perquè ens conte com s'organitza aquest tipus d'event tan important i amb tanta responsabilitat. Elena Moncho perteneix a la Federació de Falles de Gandia i ràpidament, Elena, molt bona nit. Bona nit. Bueno, una impecable demanar que avui comença un cicle nou, un exercici nou de falles. Com heu preparat aquest event tan important? Pues bueno, moltíssima il·lusió perquè, com sabeu molt bé, pues... fa no res, tan sols una setmana van celebrar les falles, que han sigut unes falles que realment han eixit estupendament, han eixit fenomenal, i no res, moltíssima il·lusió, tot controlat, molt de treball, imagina. Molt de treball, molt de control d'aforo, perquè tot isga bé, igual que han eixit les falles, perquè tindreu que tota la gent tinga respectat, guardant els llocs de seguretat, com sempre. I puga estar, no? I puga estar tot, i d'alguna manera, encara que com vegueu el pati d'armes avui està ple, que de normal tots estan dalt, pues per lo menos per a que ho puguen veure i per a que ho puguen participar i siguen membres de... Part activa de la festa, no? Molt exacte. Bé. Elena, enhorabona, pots donar-li als teus companys de la federació per esta gran organització. Moltíssimes gràcies. I que continuï la festa i, per supost, que continuïn els actes i ahí estarem. I això esperem, que vaig a tot també. Gràcies. Ahí tenim a una de les membres de la Federació de Falles de Gandia. Costa moltíssim organitzar un event d'aquest tipus i més amb aquestes mesures de seguretat anticovid que, per supost, tenen que ser efectives i tenen que estar d'una manera o altra presents per a que tot transcorresca sense ningun tipus d'altercat ni passe res. Anem a intentar parlar amb les falleres majors de Gandia per al 2022 abans de que comence esa demana. Cristina García, Clara Tortosa, molt bona nit. Bona nit. Bueno, hola, bona nit, Clara. Bona nit. Bueno, què tal esteu? Què passa per el vostre cap ara que acabeu d'arribar? És el vostre primer acte oficial. Què li passa al cap de Cristina García ara mateix? Bueno, pues ara mateix jo estava molt tranquil·la, venia molt tranquil·la, però quan ha vist a tot el món així m'ha emocionat molt. Uh-huh. Estic molt contenta i molt agraïda, sobretot molt agraïda. I estar en la teua filla, més a més. Bueno, això és lo més, és lo més. Que és guai estar en la teua mami, avui. És molt guai. És molt guai. I li has dit alguna cosita antes d'entrar, antes de venir, quan salíais de casa? Sí, estava nerviosa. Estava nerviosa, però ja se t'ha passat o...? Ah, no, sí, ella estaba nerviosa. No. Ella sí, está tranquila. Nerviosa soy yo, ella no, ella está tranquila. Bueno, el momento del sí, voy a ser fallera major en unos minutos. A Telesafor en directo, gracias. Después parlem amb vosaltres. A vosaltres, gracias. Gracias. Bueno, ahí teníem les primeres paraules de Cristina García i Clara Tortosa quan estan a punt d'anar-se'n en imatges en directe en esa demanda. Anem a intentar parlar també amb l'alcalde de la ciutat de Gandia, José Manuel Preto. Molt bona nit, José Manuel. Bona nit, què tal? Un acte més, si tens l'agenda imparable. Bueno, li estàs donant molt de treball a la meva companya, excompanya Marina, però és que hi ha molts actes que fer. Arriba ja quasi la nova normalitat i Gandia es revitalitza com les falles, no? Hem tornat i de quina forma? A més, el punt d'eixida van ser les falles, la celebració de les falles que vam ajornar malauradament en març de 2020, el que vol dir que també aquesta represa de la normalitat s'està fent amb vitalitat. Gandia necessitava ja també una certa represa d'aquesta normalitat. Les falles van ser prova, van ser pilot del que poguera vindre després. Han eixit bé i estem veient aquestes setmanes que tot ha funcionat bé. Així que crec que aquesta represa ja ens dona molta esperança, que és el que necessitem. Bueno, esperança d'esta malaurada enfermetat que ha fet que tot s'innove, no? Ara mateix, bueno, sorpreses, no? Com este nomenament o demanar mare i filla, fallera major infantil, una nova iniciativa per part de la Federació de Falles que recolza, per supost, l'Ajuntament, no? És una iniciativa molt bonica. Si ja n'hi ha un vincle especial entre la fallera major i la fallera major infantil, imagineu-se si són mare i filla. Bueno, esplèndid per a nosaltres. Després, si vols, parlem més. Ara sí que comença l'acte. Gràcies, José Manuel.
Manuel, gràcies a tota la Federació de Falles. I ara sí, Cristina, Clara, acompanyat per Nacho Arnau, el delegat de les Falles de Gandia, també per Telmo Gadiel, president de la Federació de Falles, i per l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, també per les famílies de les Falleres Majors, i ahí estan entrant a este pati d'armes del Palau Ducal, camí a ese... a esa zona noble del Palau per a que comence este acte oficial, que recordem que ho poden seguir a través de telesafor.com si ho desitgen des de qualsevol part del món ara mateix. Eixe fort aplaudiment a les dues noves falleres majors que estan a punt d'arribar a eixe... a esa sala de corones del Palau Ducal de Gandia. Tot és enllestit, tot a punt. Ara entraran... Des de baix, al pati d'armes, amics, familiars. Salutacions també a la gent que està seguint-nos des de casa, per televisió, gràcies a la retransmissió en directe del canal Telesafor, del canal comarcal i del comarcal TV. Moltíssimes gràcies per l'esforç que sempre feu amb les falles de Gandia, fent arribar la senyal a totes les vivendes de la ciutat i de la comarca. Bona nit, ens trobem una vegada més ací al pati, al Saló de Corones del Palau Ducal de Gandia, per a celebrar les jornades oficials de les Falles Majors. Cada any fem sempre de manera imperativa la simbologia que té de celebrar aquestes jornades en esta sala noble de la ciutat, perquè històricament sempre és on els ducs de Gandia rebien les visites més importants que tenia la ciutat i on se celebraven tots els actes més especials que ocorrien a la ciutat. Avui també és una d'aquestes ocasions molt especials, per diversos motius, però perquè si Alba i Sandra han sigut les falleres majors de la resistència, de la resiliència, de donar-nos exemple en aquests mesos tan, tan difícils que hem passat en la pandèmia, avui, Clara i Cristina van ser les falleres majors de l'esperança, del retrobament, del renaixement, del poder reencontrar-nos tots en aquesta esperança de poder celebrar les falles en el mes de març, com tots recordem, completament normals. I és una esperança que està cada vegada més real i cada vegada més a prop, veient com ens hem comportat fa dues setmanes en les falles i com això ho certifica ja i les xifres de l'incidència del Covid que han fet, si no, baixar. La qual cosa crec que podem estar molt orgullosos i podem tindre aquesta esperança en poder celebrar unes falles com tots recordem. Però per a que tot això passi, per a poder tornar a celebrar aquestes falles, per a poder tornar a visitar el carrer com sempre, fa falta que avui Clara i Cristina accepten l'encomanda que el senyor alcalde ens farà d'ací uns moments. I per a donar inici a tot això i per a posar en marxa aquesta maquinària frenètica que ens portarà fins al mes de març, cal que comence i ens dirigisca unes paraules en primer lloc el senyor president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadiel. Moltes gràcies, Òscar. Una salutació a Alba i a Sandra. Deixeu-me que salut especialment al nostre alcalde, que durant 5 anys ocupava 6 un lloc entre el públic i ho vol ocupar a Cidal. I també saluda a Helena, que ens sap de darrere, perquè és el primer acte al que ve com a empresa. La darrera demana que van tindre, que va ser les demanades d'Alba i de Sandra, ens acompanyava Emilio, que fa una temporada que no està amb nosaltres, ja que recordem d'una manera molt especial i molt afectuosa, i l'alcaldessa és avui ministra. Han passat moltes coses en aquests dos anys. Salutats tots i totes. Jo vull contar-vos, Clara i Cristina, una cosa, i espero fer-ho curtet, que sabeu que m'ha enrotllat molt, però espero que vaig a fer-ho curtet, vale? En l'any 1977, vale? És, per cert, l'any en què vam conèixer el curs de nosaltres, des del Cap Canyavera de Florida es va llançar
una sonda espacial que es día la Voyager 1. Esta sonda espacial, que la van a enviar los americanos para, bueno, explorar la masa galaxia de nuestro sistema solar, es va a dedicar a viajar més enllà dels planetes i des del 2012 va abandonar el darrer planeta del nostre sistema i es treballa en el que es diu en l'espai profund, es treballa en l'espai interestel·lar. I es preguntareu, este rotllo a què ve? Pues té una explicació. Perquè esta sonda, que era un robot, que ja vos dic que va partir de la Terra en 1977, pràcticament dos dies després de partir, el dia 18 de setembre, i així anava llorant el rebre del que passa, tal dia com avui, aquesta sonda va fer la primera fotografia de la Terra i de la Lluna juntes. Fins aleshores n'hi havia fotografies des de la Terra, de la Lluna, i, bueno, i de les estrelles i dels planetes. Però des de l'espai no n'hi havia cap foto que tinguera a la mare Terra i a la filla, al satèl·lit, a la Lluna, juntes. I això es va donar un 18 de setembre de 1977, és a dir, fa ara 44 anys. Este dia d'avui, dia 18 de setembre també, anem a fer una foto també que té a la Terra i a la Lluna, a la mare i al seu satèl·lit. Una combinació que són dues persones en una i una en cinc, perquè no tenim convidat-nos tampoc de Xicoté, Gabriel, d'Inés i de José. Com bé ha dit el secretari, enguany és l'any de la valentia, de l'esperança. Després de l'any de la resistència, com va dir tots que simbolitzen Alba i Sandra, ara vosaltres sou el simbolisme de tota l'andia d'una andia que renaix, que comença la revolta, que no té por i que té ganes de continuar mirant el futur. Hem passat uns dies de falles fa escassament 15 dies. Hi ha gent que era escèptica, pensava que no se podien fer. I nosaltres vam dir des del principi que sí que se podien, que era una qüestió d'il·lusió i de treball. I ho han demostrat. Baix en el pati estan els presidents i les regles de les comissions que vos acompanyaran en què ve este viatge, que significa també un viatge estel·lar que finalitzarà, bueno, un poc més enllà de mans. Ells també són aquest símbol. Esteu escoltant des de baix? No? Gràcies. Ells són també el símbol de l'esperança. ¿Vale? Ells, cada un de la seva comissió, els presidents, els presidentes, les reines, han dit que no tenen por, que tenen ganes de continuar i que, bueno, que les falles les mereixen unes persones al capdavant que es tiren d'esta nau estel·lar que va a partir de la Terra i que continua el seu viatge cap al fons de les estrelles. Bueno, Carl Sagan, i acabe ja els símils d'astrologia, Carl Sagan va dir que, bueno, que la gent, que les persones eren pols d'estrella. Jo us dic, Clara, Cristina, que vosaltres sou pols de falla. Perquè si no tinguereu, bueno, aquesta matèria prima, que significa les falles dins del vostre cor, dins del vostre ADN, segurament no haureu donat un pas endavant tan valent com el vostre. Llavors, dic que José Manuel és l'alcalde, el coneixeu, és el vostre, però a més és el president d'honor de la nostra Federació de Falles. Així que dic que sóc jo, de preguntar-vos res, i el millor és que ell siga el que s'adreça a vosaltres per a fer-vos una pregunta que jo crec que canviarà les vostres vides. Alcalde? Bona nit, senyor president de la Federació de Falles, executiva Falleres Majors, Sandra, Alba, Cristina, Clara, alcaldessa de Benirredrà, Corporació Municipal de la Ciutat de Gandia, senyor regidor delegat amb les falles, fallers i falleres, presidents, veïnes, amics, tots volant. Obrim una pàgina especial de la història de les falles de Gandia. Obrim certament un any especial i una pàgina nova, inèdita, que està per escriure. Cristina i Clara han acceptat un dels reptes més importants de les seves vides. I la ciutat de Gandia estarà amb elles, amb la trajectòria que avui comencen a escriure i amb aquesta pàgina nova, cada cicle del foc ho és, amb què van escriure també alguns dels millors dies de la nostra ciutat després d'un temps molt difícil.
I després de ser temps molt difícil, vivim un any d'esperança, ho han dit el secretari i el senyor president. Esperança, però també alegria en un any que serà certament excepcional. Ho és en primer lloc perquè enguany celebrem el 75 aniversari, president, de la Junta Local Fallera, de la Federació de Falles, i també viurem l'any jubilat de Sant Francesc de Borja, que comença el pròxim 3 d'octubre. Estem a casa, en una sala del Palau Local, ho ha dit també el president, que s'obri dos anys i algo després de l'última volta que va obrir les seves portes a l'esperança i a la pregunta que avui també us traslladarem a vosaltres. És un any excepcional perquè si sempre hi ha un vincle entre les falleres majors, enguany aquest vincle és doblement fort i especial, perquè es tracta de Cristina i de Clara, mare i filla. És un any doblement excepcional també, perquè no estareu a soles, he dit que tindreu tot el suport de la ciutat, però el viureu amb persones que estimeu certament de forma especial. Amb Inés, que té una trajectòria extensíssima en la seva comissió, ha estat fins i tot reineta de la falla infantil. Amb José, que si no m'equivoque, a banda de company de vida, és la persona Cristina amb la que va desarribar a la falla del Prado. I amb Gabriel, que és molt xicotet i probablement algunes de les coses les deixareu de contar després, però que en aquesta curta trajectòria de vida ja té una extensa trajectòria fallera perquè ha sigut recentment filloret també de la comissió. Amb tots vosaltres estarà Gandia, la família fallera de la Federació, els presidents i les reines, però també la ciutat, per a que obriu després d'un any difícil, l'any de la recuperació, però també l'any d'aquesta alegria i esperança que vos necessita i que necessita també de vosaltres per a intentar cap al millor futur i cap a les millors pàgines de la història de la nostra ciutat. Veig enorme felicitat en els vostres ulls esta nit. Però necessite que compliu amb un dels formalismes amb els que s'obri aquesta pàgina de les falles de la ciutat i aquesta pàgina de la història de Gandia. I vos he de formular una pregunta que és també la clau que obri el camí cap al mes de març, el mes de les falles, enguany en el mes de març. Així que, sense més, Clara Tortosa García, accepte ser la fallera major infantil de Gandia de l'any 2022? Any doblement especial, doble pregunta. He de formular-te, Cristina, a tu també aquesta pregunta màgica que va obrir el bany de l'esperança. Cristina García Lisboa, acceptes ser la fallera major de Gandia per a l'any 2022? Sí, accepte. Senyor alcalde, autoritats, president i membres de la Junta Local Fallera, reines i presidents infantils, cor d'honor, estimada família i amics, al mal temps, bona cara. Així resa la dita valenciana, i és ara, precisament ara, quan cobra destacada dimensió. Perquè fa molts dies i setmanes que hem tingut mal temps i també hem posat mala cara. El mal humor està perenne al nostre voltant. Doncs, vos dic que ara toca el torn de recuperar els somriures.
d'enriolar-se i contagiar-ho als altres, de posar bona cara. I per això estic avui ací, davant de tots vosaltres. La meva família i jo hem agafat el compromís d'insuflar-vos el mateix estímul que vam sentir el 5 quan Telmo, en nom de tota Àndia, em va proposar ser la fallera major infantil. Ja sabeu com és ell. Em va fer alçar la mà i prometre davant d'un llibre de música que representaria les falles de la millor manera. I així ho vaig fer. Em trobo ara davant de tots i totes per a refermar amb tota la dignitat el meu compromís amb tota Gandia. La que es fallirà i també la que no ho és. Perquè encara que aquests últims no ho sàpiguen, també necessiten l'apassionament que significa la nostra tradició valenciana. La seva música i soroll, el seu aroma i color desbordant. Gandia els necessita, i els menuts i menudes encara més. Per això, nosaltres hem de fer alegrar-se els majors, que són els que més ho han patit, no sols des del punt de vista sanitari, també del laboral i professional. Per això, convido les reines i presidents infantils que ens acompanyen a millar l'acord d'honor en el repartiment desmesurat d'alegria i delit. I que les nostres abraçades, llàgrimes, besos i confidències siguin per a ells la vacuna contra l'apatia i la desesperança. Aquests mesos han estat incògnites i incerteses. Per això, és justícia recordar a unes autèntiques heroïnes que han sabut resistir amb la màxima fortalesa la pitjor etapa de la història fallera. Elles són Sandra i Alba, i vos assegure que el seu implacable exemple m'ajudarà a plantar cara als moments de dificultat. En recipients petits ens trobem les millors essències. Jo ja vegeu que sóc xicoteta, però vos assegure que sóc una gegant quan em vestic fallera. A posar l'entusiasme i alegria. Ja veureu com no en guanya ningú. Perquè les falles, la nostra festa, estan tan gran que ens impulsa i ens fa traure el millor que tenim endins. Ens transforma per abatir metes que pensàvem que eren imbatibles. Estimat amic José Manuel, gràcies per estar amb mi en aquest dia tan significat. Espero que també hagi estat especial per a tu. És la teva primera demana com a alcalde. I a la resta d'amics i amigues de la nostra casa, desitge que pugueu celebrar la felicitat de l'any 2022 amb nosaltres i que bona part del meu regnat siga també del vostre. Moltes gràcies per la vostra atenció i bona nit. I ara és el torn que la mare, Cristina García Lechuga, s'adreça també a tots nosaltres. Senyor alcalde, estimat José Manuel, representants municipals de Gandia i Benirredrà, president, membres de la Federació de Falles, reines i presidents, cors d'honor, amics i familiars. La pandèmia de la Covid ha transformat moltes de les rutines i les costums. I en aquest canvi, avui es presenta davant de vosaltres la fallera major de més edat i també mare de família. Tota una novetat per a una Gandia que avança lentament cap a nous espais d'igualtat abans desconeguts. Un camí encetat fa 2 anys per Sandra, la meva antecessora. Què em diria a mi que anava a veure'm en aquesta situació? Però no n'hi ha que viure ni de supòsits ni del passat. Tenim que plantar-li cara al present.
i que no fa una mare per una filla. José i jo han canviat aquell eslògan de què podem fer nosaltres per les falles en compte de què podem fer les falles per nosaltres. I la resposta la teniu així mateix. Perdó. Si vos dic la veritat, les primeres hores de nervis i incògnites han donat pas a una alegria i felicitat desbordants. I en ixe... ho sé molt. Dóna-me-lo, per favor. Amb aquesta vocació de servei cap a Gandia ens presentem Clara i jo per a representar i portar el nom de la nostra ciutat més enllà de les fronteres. No ens vegueu com a mare i filla ni com a dues falleres de la mateixa comissió. Vegueu-nos com a dues lluitadores que volen que es sentiu orgullosos i orgulloses d'elles. Moltes gràcies per compartir un dia tan especial amb nosaltres i incorporar-vos a la nostra família. Vos demanem, per favor, que esteu ben a prop nostre quan arriben els dies grans que tots i totes esperem. Senyor alcalde, falleres i fallers, amb la màxima humilitat i en la sala més noble de la nostra ciutat, acceptem l'honor més gran possible amb el compromís de deixar el nom de Gandia en el lloc que es mereix. Que les nostres obres continuen brillant per fer unes falles i una Gandia encara millor. Moltes gràcies i bona nit. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies a tots, senyores i senyors. Ara, el tema és d'organització. Seguirem asseguts, nosaltres, baixaran les falleres majors amb el senyor alcalde, el president i la família, per a fer-se una foto amb les reines i presidents que estan baix al pati d'armes, i així a poder anar desallotjant el Palau Ducal, i anem a continuar celebrant dins d'aquesta responsabilitat de la que fem sempre gala aquesta nit de celebració, com hem dit, d'esperança i de retrobament. Moltíssimes gràcies i bona nit. I tenim en directe imatges de les falleres majors de Cristina García i Clara Tortosa amb aquest acte oficial que les han ja anomenades com a noves falleres majors després de dir-se sí als fallers de Gandia i, per supost, a la màxima autoritat de la ciutat, a José Manuel Prieto. Ara mateix intentarem parlar amb elles per a conèixer, per a saber quin és el seu sentiment ara mateix quan ja s'ha oficialitzat aquest acte de demanar de les falleres majors de Gandia. Anem a intentar parlar en algun representant polític de la ciutat de Gandia
per a que ens doni la seva impressió sobre aquest acte. Anem a intentar parlar també amb les falleres majors de l'any 2019. Parlem amb Nacho Arnau, delegat de la Federació de Falles de Gandia. Nacho, què tal? Molt bona nit. Molt bona nit. Bona nit. Bueno, una nit de moltes emocions, una nit fallera, i imagine que un acte perfecte dintre de les limitacions, no? Molt emotiu, un acte, sabeu que la demana és l'acte, pues, jo crec que és més emotiu, on ja comença a rodar la pilota, com es diu en la jerga futbolística. Acaben de passar unes falles i, com molt bé s'ha dit ja en la demana, han donat un exemple i crec que, bueno, anem a començar de nou aquest exercici. Va tot un poquet accelerat, com us podeu donar compte, però, bueno, ha sigut un acte molt emotiu. La veritat és que una emoció especial, el ser mare i filla, crec que s'ha recalcat d'una manera especial, i la veritat que anem a disfrutar de la nit i, bueno, apoyar i recolzar en tot el possible a les noves falleres majors, a la Cristina com a Clara, i crec que va ser un any, l'any de la, pues, de la recuperació, no? L'any de l'esperança, i esperem que puguem gaudir de les falles, pues, com tots coneguem, ja sempre ho dic, en una normalitat més normal, valga la redundància, i a gaudir de la festa. Imagina que col·laboració molt estreta amb la Federació de Falles dintre d'aquest 75 aniversari que en aquesta ocasió celebra la Federació, la Junta Local en aquell moment, Junta Local Fallera de Gandia, i imagina que també aquest any l'Ajuntament farà aquest recolz extra, no? Sí, efectivament. Nosaltres ja estem, de fet, en parla d'alguns actes. Segur que n'hi haurà, segons la Federació, i el que hem estat parlant tenéis, un sopar on es celebrarà aquest 75 aniversari de la Junta Local Fallera. Uh-huh. El que no estava molt clar encara era la data, s'havia parlat a principi d'octubre, però està ahí encara en l'aire, i n'hi ha algun acte més que no vull jo dir-lo, perquè crec que qui té que ser el protagonista és la Junta, i no vull dir, però sí que estem informats, des de luego tenen tot el recolzament des de l'Ajuntament, i anem a col·laborar tot el possible en ells perquè puguen fer aquesta commemoració del 75 aniversari de la Junta Local Fallera. Pues moltíssimes gràcies, Nacho Arnau. Ens veurem, per supost, en els diferents actes que celebre la Federació de Falles, i a gaudir d'esta nit meravellosa i màgica. Moltes gràcies. Gràcies, Nacho Arnau. Des de la Delegació de Falles, per part de l'Ajuntament de Gandia, parlem també a les falleres majors de l'any 2019, a Sandra i Alba. Bona nit a les dues. Podeu vindre amb mi, i així volem saber les vostres impressions. Com ha anat, per supost, este any? Sandra, Alba, que guapes esteu. Bona nit. Bona nit. També el vicepresident de la Federació de Falles. Molt bona nit, Francisco Martínez. Bona nit, què tal? Bueno, imagina que un acte molt emotiu per a vosaltres, molt important, i al cap i a la fi ja queden pocs dies per a aquesta despedida, no? Acomiadament de les falles. Feu-me un resum de com heu viscut, ara que ja han passat uns quants dies de la crema, i de com veieu el futur de les falles. Pues res, ens queda una setmaneta, i la veritat és que estem contentes per el resultat de lo que han sigut les falles, que no hi ha hagut ningú rebrot, i estem molt felices les dues, la veritat. Heu recuperat, heu pogut descansar, ja... Sí, hem descansat. Ja ho teniu més o menys tot ja clar, vestits guardats, imagina, tot ja... No els tenim molt guardats, perquè d'ací no res ja estem vestint-nos una altra volta, però sí, ja ho hem tancat tot. Sandra, imagina que este any proper ja viure les falles d'una altra forma, no? En un altre vessant, des de la vostra comissió, i una miqueta més relaxades, no? Sí, que falta ens fa, que portem 2 anys. Alba, tu també, no? Se fa llarg, no? Al final. Sí, però sempre no està clara, i... Tenim ganes de tornar a la nostra comissió i gaudir amb ells. Com heu vist a Clara i a Cristina? Els heu dit alguna coseta per a que no estiguin tan nervioses? Hem vist que els nervis al final passen factura un poquet, però com les heu vistes? Molt bé, és que és normal. Jo em poso en el seu paper, i veient a la seva filla és normal que s'emocione. Alba, en el teu cas? Les vistes les dues molt bé, la veritat. Has dit alguna coseta a Clara? No, després li diré que ho ha fet superbé, que estic molt orgullosa d'ella. Una representació, crec que no se vos oblidarà mai estos quasi 2 anys que heu viscut i que heu estat, 2 anys que han estat allà al peu del canó, han complit com a campiones i han fet un regnat meravellós, no? Ha sigut unes falles majors, un gran exemple com a falles majors, acudint a molts actes en moments molt, molt complicats,
i han sabut estar a l'altura d'una manera molt especial. Bueno, pues la màxima enhorabona a les dues per haver representat tan bé a Gandia i, per supost, ara comença un nou exercici faller, noves falles majors, nova gent, com heu comprovat, nou acord d'honor, va tot accelerat, no? Totalment. Realment hem de recuperar el temps que hem perdut, perquè fins a la data de la presentació hi ha una sèrie d'actes que es fan durant l'estiu que enguany no s'han pogut fer. Entonces, anem un poquet a contrarrellotge fins que fem la presentació de les falles majors noves en el mes d'octubre i ja recuperarem el cicle natural d'un any faller. Mm-hmm. Bé, pues ja la propera setmana, acomiadament, s'acaba un poc aquesta etapa, comença una altra, i bueno, que vagi molt bé, que l'últim que vos quede siga molt especial també, i que gràcies per haver compartit amb nosaltres aquests moments de les falles 2020-2021. No? Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Ahí teníem les falleres majors de 2020-2021, millor dit. Les falleres majors de 2022 ja estaran al Pati d'Armes, a veure si podem parlar en elles. De moment sí que tenim representació dels diferents portaveus de la Corporació Municipal, portaveus polítics de l'Ajuntament de Gandia, com podeu comprovar, i també part de l'acord d'honor, bueno, part no, tota l'acord d'honor infantil i major de les falleres majors de 2022, que les 23 comissions s'han convocat així, a la ciutat de Gandia. Baix, al Pati d'Armes, està les representants, les 23 representants majors i infantils, amb els 23 pressupost presidents, és a dir, tota la màxima representació de les falles de la ciutat de Gandia està així, i després, per supost, ho celebraran en un acte també molt especial, però ja una forma més distinguda, i el que anem a fer és a intentar portar-los a casa tot el que passe en este emblemàtic Palau Ducal de Gandia, en el que, per supost, cada any se celebra, sí, esta demana de les falleres majors. Una demana molt especial, com hem comprovat. Dona igual ja, la veritat és que la edat, la situació sentimental, és a dir, una fallera major té que tindre ese sentiment faller, esos arrels fallers que la fan màxima representant, merescuda màxima representant de les falles de Gandia, i ho hem comprovat avui mateix amb Cristina García i amb Clara Tortosa, les dues falleres majors. El que farem ara mateix és anar-nos-en al Pati d'Armes del Palau Ducal de Gandia per a poder parlar també amb Telmo Adea, el president de la Federació de Falles, per a que ens faci una valoració de tot el que que ha passat esta nit. Per supost, molts nervis, molta emoció, una família sencera pendent d'esta demana, ja que dir que mare i filla faran segur un gran regnat. I nosaltres no ens anem a perdre res a través de Telesafor. Recorden que serem la televisió oficial. Continuem en directe a Telesafor. Recorden, estem portant-los el que és esta demana de les falles de Gandia 2022. Una demana molt especial. Des de les 8 de la vesprada que estem en directe, així a este Palau Ducal de Gandia, presentant-los tot el que està passant amb Clara Tortosa, la fallera major infantil, que ha dit que sí, al igual que Cristina García, fallera major, mare i filla, han dit sí a l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto. Per supost, no podia faltar i ser sí, vull ser fallera major. I ara mateix estan fent-se la foto oficial amb els 23 presidents infantils i les 23 reines infantils de, mai millor dit, 23 comissions falleres de Gandia. I també, per supost, han fet la seva foto oficial les falleres majors, les reines de les falles majors amb els 23 presidents, clar. Una foto emblemàtica, aquestes escales del Palau Ducal de Gandia. Una foto representativa que marca el tret d'eixida a aquestes falles 2022. Homenatge important a la Federació de Falles, que aquest any compleix el seu 75 aniversari, com bé ens ha avançat
Nacho Renau, el delegat de Falles de l'Ajuntament de Gandia, hi hauran actes sorprenents i molt esperats també per tot el món faller de la ciutat, celebrant aquests 75 anys de Falles a la ciutat de Gandia. Anem a intentar parlar amb Telmo Gadea, el president de la Federació de Falles. Anem a intentar treure-li unes parauletes, a veure si ens pot resumir més o menys com ha anat este acte tan emblemàtic. Telmo, primer que res, enhorabona, benvingut, bona nit i compta'm. No volem fer-nos perdre temps, com ha anat? No. En absolut. Mira, sabeu la meravella que és que estigueu així? Sabeu tota la gent que per l'aforament i per el tipus d'acte no pot estar seguint en directe esta demanar? La vostra participació és vital, perquè si no el col·lectiu Faller i la resta de la ciutat no podria assaborir un moment tan intens com el que hem assaborit, en el que mare i filla, per primera vegada en la història, se converteixen en fallers majors de Gandia. Jo crec que una data significativa, una data emblemàtica, històrica per a la ciutat de Gandia, no? En este moment de demanar, no? D'una mare i d'una filla, algo que mai s'ha viscut, no ha tingut precedent i que ha sigut realment molt moringui i emocionant, en veritat. Sí, per això jo he volgut remarcar la data del 18 de setembre, buscant una alegoria en una altra efemèride mundial. He volgut plasmar que n'hi ha un abans i un després. Fa dos anys, quan Sandra se va convertir en la nostra fallera major, va obrir un camí cap a cap al futur i cap a la modernitat, perquè era la primera dona casada que accedia al càrrec de fallera major. Sabeu que ara, recentment, hem eliminat el màxim d'edat per a les falleres majors, i la nostra posició, que la meua i la de la Federació de Falles, és que una dona serà fallera major quan ella vulga, en el moment de la seva vida que vulga i en les condicions que ella vulga. I en aquest moment arriba Cristina, després de que Sandra haguera obert el camí per a ser la fallera major de més edat, encara que és molt jove, i la primera fallera major mare de família. Així que imagina't quantes coses tenim que celebrar. Moltíssimes coses. Les falles obertes també a la diversitat. Avui s'ha conegut que dos fallers majors de dos poblacions, com Port de Sagunt i Benicarló, crec recordar, o Burriana, en aquest cas, van a zero, és a dir, oberta a una possible integració, diversificació, no sé... Bueno, a Gandia encara no tenim eixa experiència, no? Però sí que és veritat que tenim ara esta, la d'avui, i efectivament les falles formen part d'un entramat, d'un teixit social, d'una ciutat culta, cosmopolita, oberta, universitària, com és la ciutat de Gandia. I a partir d'ahir hem d'estar oberts a noves posicionaments i a noves idees i a noves formes d'entendre la festa, perquè tot i que la nostra festa és una festa basada en la tradició, en el patrimoni valencià més genuí, no podem estar tancats a la vida ni tancats a les persones. I elles són la mostra de que efectivament caminem cap endavant. Bueno, i 75 aniversari, Telmo. Imagina que preparant un fum d'actes dintre de les possibilitats que ens dona o ens marca la Covid, però sí que és cert que ja s'estan pensant, no? en alternatives i en este any especial. Efectivament. Jo, en el pla personal, tinc molta pena perquè teníem una cosa molt important per a Gandia, una celebració anual, no? Una sèrie d'actes molt importants per a Gandia. Però, certament, el tema de la Covid porta llastrant-nos dos anys, les coses són així, i ja vos anuncio que segurament en el mes d'octubre començarem en un acte de retrobament de tots els protagonistes que han estat d'estos, 75 anys, i que tant de bo siga el primer i que la pandèmia mos permetís que fer moltes coses de les que tenim previstes. Molt bé, pues, Telmo, no te fem perdre més temps, ahí tens així que estan esperant. Gràcies per haver-nos atès i, per supost, enhorabona per aquestes noves falleres majors i a gaudir d'este nou any, nou exercici. Gràcies a tu. Gràcies. Gràcies, Telmo Gadea, president de la Federació de Falles de Gandia. En directe a Telesafora hi tenim a Clara Tortosa amb el seu acompanyant i, per supost, amb la resta de xiquets que conformen la cor d'honor de la Fallera Major Infantil del 2022. Ara parlarem ràpidament amb Cristina García, a veure si ens pot atendre i... volem saber quina és la impressió, jo crec que ja més relaxada, més tranquil·la d'esta demanà, que ha sigut tan especial. Cristina García, molt bona nit, ara bona sí, nit. Respira a fons. Ara ja sí. I ja sí que has passat ja el moment, has passat un poc de nervis. Molts de nervis i molta emoció, perquè primer a parlar Clara, i jo estava molt emocionada, i els nervis i tot, doncs m'ha posat...
Normal. Bueno, no passa res. Molt emotiva, una demana enhorabona primer que tot. Gràcies. Has dit que sí, la teva filla també ha dit que sí, però jo a ella la veig molt relaxada. És com que la cosa no va en ella, però al mateix temps ho està disfrutant molt. Sí, ella s'ho disfruta un montó, però sí que és de veres que no està nerviosa. I em diu, però per què estàs nerviosa? Dic, home, per què? Bueno, perquè sí. Cristina, la gent ja te reconeix per el carrer. Imagina, ja te va dient cosetes que te diuen. Quin és el contacte, primer contacte que tens amb la societat de la ciutat? Pues la veritat és que tot el món diu que qué bonico mare i filla, que és molt emotiu, molt bonico i que és un any per a disfrutar-nos-lo en família i en tota la gent de les Falles, però sobretot que és molt bonico mare i filla. Bueno, i tot el món, i imagina que tota la resta de fallers que estaran super orgullosos en casa, en la falla, perquè, clar, en la vostra comissió, Falla Prado, quina emoció també, no?, per part d'ells. Sí, clar, nosaltres, pues, fa molts anys que estem en la falla i la veritat és que estan molt contents i molt desvanits del doblet, I ara, bueno, ja pensant en el pròxim acte, imagina que tindreu una agenda, un protocol, arribareu a tot, saps el que t'espera l'any que te ve per davant? Sí, jo ja m'ho havien dit al principi, que seria un any curt però intens, que ho tindríem tot. Entonces, pues, a disfrutar-ho al màxim. Molt bé, pues Cristina García, gràcies, enhorabona, a la gaudir de la nit, el que resta d'esta demana, i per supost ens veurem presentacions, cavalcades, és a dir, un fum d'actes i activitats. Sí, moltes gràcies a vosaltres. A tu, gràcies, bona nit. Cristina García és la nova fallera major de Gandia 2022, ella és la mare. A veure si podem parlar amb la seva filla, amb Clara, que crec que la tenim per ahir, anem a intentar rescatar-la ara mateix, si podem parlar amb ella, perquè és una xica molt, molt especial, Clara Tortosa, fallera major. Clara, què tal? Bona nit. Bona nit. Bueno, ¿cómo estás? Ya has pasado ese momento tan mágico, tan especial. ¿Cómo lo has vivido? Ha sido una mezcla de emocionant, nervis... Bueno, has tingut de tot, no? Sí. Però tindre a ta mare al costat te dona aquesta tranquil·litat, no? Molta tranquil·litat. I estàs molt a gust i ella estava tal vegada més nerviosa que tu, eh? Sí. Bueno, i a partir d'ara, què és el que vas a fer? Què és el que vas a... Quin és el teu comès? Què t'han dit que vas a fer? Ara anirem a San Marcos a celebrar... Molt bé, i a partir d'ara ja el que vinga, no? Sí. Gràcies, Clara, que tingues un bon regnat i ens veurem molt pronte. Gràcies. Gràcies, ahí tenim a Clara Tortosa, la fallera major infantil de la ciutat de Gandia, la deixem perquè va a fer-se aquesta fotografia oficial. Parlem ara sí de nou amb l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto. Abans s'han pillat un poc en extremis, a punt d'entrar ja a aquest acte oficial, ja acabat, i ara sí que podem fer una valoració, no? Estàvem parlant de les falles del seu 75 aniversari, que ho hem comentat amb Nacho i amb Telmo, que s'apropen noves importants novetats a la federació, i per supost la diversitat, no?, que ens ha dit que és tan inclusiva i que, bueno, pot obrir les portes. Ho estem fent ara mateix amb aquests nous canvis, noves èpoques, però també hi ha que obrir-se, no?, al món de les falles i al futur. Sí, vivim un any especial. Jo crec que s'ha dit en els discursos i és ben cert. Sandra i Alba han sigut les falleres majors de la resistència i ara obrim una nova etapa. Ja sabeu que tenim la vacunació molt avançada, les perspectives d'abans cap a la normalitat van bé, perquè, ja ho hem dit abans, les falles s'han celebrat amb normalitat. I crec que aquesta coincidència d'any jubilar, 75 aniversari de la Junta Local Fallera, i també la recuperació, que ha de vindre de tots els àmbits, però sense dubte també ha de ser una recuperació emocional, ens deixa en una molt bona posició. Gandia és una ciutat que ha sabut resistir, ha demostrat que sap resistir, però hem d'afegir un component d'emoció, de recuperació emocional, d'esperança, i per què no, també d'alegria, per a recuperar aquesta vida de la ciutat que hem sigut abans de la pandèmia. Crec que estem en el bon moment, en el moment adequat, en el moment exacte, i necessitem ja aquest impuls. És la teva primera demanda com a alcalde. Què has sentit o quin és el moment o no sé, imagina que hauràs tingut algun moment o una situació especial, o se t'haurà passat mil coses pel cap, no? T'imagines que poguera haver passat això? No, en els meus plans no estava, evidentment, però igual que en els plans de Cristina o de Clara, suposo, no? La vida te fica a afrontar circumstàncies que has d'agafar de la millor manera possible, agafar-les com vinguin, però sense dubte sempre perseverant en la il·lusió. Elles estaven molt emocionades, jo crec que me queden això de la demana. A banda de la pregunta màgica, i que és la pregunta preceptiva, me quedé amb el brillo que tenien els seus ulls a dalt, que crec que sols podies veure amb exactitud si estaves dalt, i per a mi és el més emocionant de la demana.
Bueno, i a partir d'ara un fum d'activitats, però què te vaig a dir a tu, no? Que tens l'agenda plena. La teua vida ha canviat moltíssim, no? Des de fa uns mesos ara mateix ha canviat molt, tens molts actes als que acudir i moltes coses que fer. Com resumís aquest canvi a nivell personal ja, no parlem a nivell institucional? Bueno, jo ja tenia una agenda carregada, he estat 6 anys de responsable de les falles, de regidor delegat de les falles, l'agenda de la gestió. Ara tal vegada hi ha molta més agenda de representació i jo l'assumisc encantat. Crec que inclús me queda amb la sensació de que no estic en tots els llocs i voldria estar en tots els llocs, a veure si fem un esforç de llevar hores al descans, que és el que m'està passant. És el major canvi a nivell personal, que no hi ha temps per al descans, però no canvia massa la vida. La meva rutina és exactament la mateixa, vaig a peu des de ma casa a la feina, a dinar a casa de ma mare, a veure els meus amics. El que sí que hi ha és molt poc temps per a poder disfrutar dels moments d'esparciment, dels moments d'oci, del descans sobretot, perquè tinc l'agenda molt, molt, molt repleta de molts actes. Vull conèixer a tot el món, vull estar en tots els llocs i vull fer-ho amb tranquil·litat, en naturalitat i amb moltíssima alegria. En primera persona, no? L'estar ahí sempre, que és el que al final, al cap i a la fi, és el que fa veure que l'alcalde està prop, no? Del poble i de la gent. Sí, a més és que tenim el luxe de gestionar la ciutat en la que vivim i això ens permet anar pel carrer, la coneixença de les persones que te paren i te conten un problema. Crec que fem un treball absolutament privilegiat. Que ja venies fent, per cert. Gràcies, José Manuel Prieto, el dissen que estan reclamant ja per ahir. Gràcies i que passes una molt bona nit. Ens veurem en més actes de falles segur en este 2022. Gràcies a vosaltres. Hem començat ràpidet l'exercici. Crec que anem ja disparats cap al mes de març. Moltes gràcies, bona nit. José Manuel Prieto, l'alcalde de la ciutat de Gandia. Ahir teníem en directe imatges de les que estem comprovant com que tot este acte ha sigut un dels actes més bonics, m'atrevisc a dir, de les falles de Gandia. Un dels actes molt emotius i més en este any en el que mare i filla, Cristina i Clara, comparteixen el seu regnat. L'any 2022 serà molt especial per a esta família García Tortosa o Tortosa García. La veritat és que és increïble. La emotivitat, la emoció i sobretot les noves cares que estem veient en este nou exercici que acaba de començar nosaltres. Ho deixem així, en este pati d'armes emblemàtic, bonic, a la ciutat de Gandia. Els convoquem a que continuen mirant-nos i escoltant-nos en alta definició, en HD, també per streaming, telesafor.com. Recorden que nosaltres serem la imatge i, per supost, la representació de les falles allà on es faci un acte. Telesafor estarà present. No es perguen res i recorden que ens veiem en una pròxima edició, en un pròxim programa especial, així, a la televisió de Gandia i Comarca. Molt bona nit.